ja veieu que avui la cosa va de gols, del millor gol de la temporada passada, marcat per Nils Puigades, el millor gol del 2014 del futbol platja. El va marcar el jugador torrenc Llorenç Gómez. El guardó el va rebre fa uns dies a la gala del Mundial de l'Especialitat, celebrada a Dubai. El jove de Torredembarra també va ser seleccionat per ser a l'equip de les estrelles mundials i, a més, va ser nominat com a millor finalista a jugador del món. Todo fue a raíz de una lesión que tuve en la rodilla derecha a los 19 años y a raíz de ahí pues hice la recuperación aquí en la playa y en esa precisa playa y nada, el equipo local más importante de Torredembarra, que es el Chiris Nàstic TDB, me comentó si quería jugar con ellos el torneo local. Així va començar la història del que s'ha convertit en un dels millors jugadors de futbol platja del món aquesta temporada. D'aquesta imatge a aquesta altra han passat tan sols 4 anys, però la seva evolució ha crescut de forma exponencial. L'hem vist donar els seus primers tocs defensant la samarreta de l'equip que el va posar a l'aparador nacional del futbol platja, el Chiris de Torredembarra. Des de llavors, Llorenç Gómez defensa els colors de la selecció espanyola i ha militat a les filas de equipos de Dubai, Italia y Turquía. Sobre todo el aspecto que también he notado que me ha dado un plus ha sido trabajar mi psicología, ¿no? Competitiva, la motivación junto con entrenar aquí. Para jugar en la arena, ¿qué necesitas? Mucha fuerza física, muy veloz en la arena, mucha fuerza de resistencia, mucha técnica, porque hay jugadores que juegan que no tienen técnica y se basan solo, por ejemplo, en la faceta defensiva. Pero realmente, si quieres ser un gran jugador, te toca coger una pelota y ponerte a entrenar la técnica porque no queda otra. Y luego tácticamente es un concepto importantísimo. Ell té una esquerra molt bona, té un xut molt potent. Clar, dins del nostre equip, que era molt gran, ell era molt jove i arribava ja als principis pràcticament a tindre la mateixa qualitat, amb la qual ja se li veia que podia tindre una carrera llarga i l'adaptabilitat a la sorra, no? De què és això, tu pots provar un jugador de futbol 11 o de futbol sala a la platja, però si els 10, 12, 15 primers entrenaments no li agrada, no s'adapta, no veu clar el tema d'aixecar la pilota, passar-la, és a dir, la seva adaptació a la sorra, doncs no, potser no té sortida. I en canvi ell, des dels primers entrenaments, primers partits, primers tornejos, ja se li notava que tenia fusta per aquest esport. Es passa l'hivern recorrent les lligues estrangeres i aprofita el període no competitiu per tornar a casa seva i baixar a la platja de la Paella de Torredembarra per mantenir el seu estat de forma i no perdre el toc de pilota. Me suelo despertar muy tempranito, bueno, para mí es una horita buena, a las 7:30, 8 de la mañana, para venir a hacer la primera sesión, no siempre, pero normalmente, con los compañeros que quieran participar, adelante, no hay ningún problema. Y entonces intento aprovechar ya la mañana. Y una vez ya sea al mediodía o después de comer, allá a las 5 de la tarde, suelo venir otra vez a entrenar. ¿Por qué lo hago así? Porque es una manera de aprovechar el tiempo. ¿Por qué? Porque esto es mi vida, pero no quiero que dedicarla 100% a estar en la playa y olvidarme del resto de cosas, del resto de personas que realmente son muy importantes, ¿no? Entonces, sí, esto es mi todo, es mi vida, pero intento también disfrutar más de mi adolescencia. Dedicat professionalment al futbol platja, és un jugador polivalent que brilla a la davantera. Aprèn al costat dels grans, de l'especialitat i centra la seva filosofia de treball en la constància. Ahora mismo estoy compitiendo con la élite y la verdad que las cosas están saliendo muy bien, pero como te digo, solo hay una cosa para seguir allí arriba y es lo de ayer, lo del pasado, que en el pasado. Hoy es un día nuevo, hoy es un día nuevo para entrenar, para crecer, para mejorar, para avanzar en tu vida, tanto personal como deportiva, y es la única manera para seguir ahí arriba. Espero que durante muchos años la gente me pueda decir estas cosas o me puedan nombrar mejor jugador en muchos torneos, que sea el pichichi de muchos torneos, pero lo que tengo claro es que el día a día es lo importante, lo que marca y lo pasado queda atrás. Talent, sacrifici i molt treball, molt de treball. I crec que és un jugador diferent a tots els altres que a la resta del món perquè fa coses diferents i entrena coses diferents. Ell sempre intenta transmitir alguna cosa, primer als companys, a l'equip que juga amb ell, a ser identificat amb ell. I a la sorra, com a jugador, és molt tècnic. Llorenç és la perla del futbol platja nascut a Torredembarra, un municipi amb tradició en aquest esport.
El també torrenc Dani Morros és l'actual capità de la selecció catalana i anys enrere també va formar part de la selecció espanyola. El seu relleu l'ha pres el Llorenç, que ara també vol que la seva experiència serveixi d'exemple als joves del municipi. Des de fa uns mesos és el president del primer club de futbol platja de l'Estat dedicat a la base.